La diversitat parla de la diferència i aplicat a la sexualitat ens informa de que hi ha moltes variacions a l'hora d'estimar, ser i comportar-se. Per a parlar de diversitat sexual tenim que mencionar 4 conceptes. El primer, el sexe biològic, que fa referència a les característiques biològiques d'una persona i que a partir d'ahir es classifica segons tinguem penis o vulva. No obstant, hi ha moltes persones que no entren dins d'aquesta classificació. Les persones intersexuals o de desenvolupament sexual divers, ja que els seus genitals no compleixen les característiques físiques binàries, masculí o femení. Després tenim el gènere, que consisteix en una norma social imposada, que ens marca la manera que hem de comportar-se segons el que tenim entre les cames. A continuació tenim l'orientació del desig, que defineix l'atracció sexual i afectiva cap a diferents persones. Ací hi ha un munt d'orientacions sexuals: homosexual, bisexual, asexual, heterosexual, i allò important és respectar l'estima i el desig de cadascú. I per últim tenim la identitat de gènere, que fa referència a com m'identifique i em sent. Hi ha persones que la seva identitat de gènere coincideix amb el sexe biològic. Són les persones cisgènere, però també hi ha persones que no coincideix, les persones transsexuals. Com vegeu, hi ha una gran varietat de sexualitats al món que crea riquesa i aprenentatge, i per això és molt important fomentar actituds de respecte per a disfrutar de la nostra sexualitat.